Tordera rebrà 1,18 milions d'euros de la Diputació de Barcelona per destinar a diferents projectes del poble. És una ajuda quadrianal pels governs locals de la província de Barcelona. Tordera destinarà aquesta ajuda en primer lloc a la recuperació de la part urbanística propera al riu, que va quedar destruïda per Glòria. També es vol avançar la Ronda Circumval·lació, una obra que fa temps que es vol dur a terme i posar a punt i final ja al projecte. L'Arxiu Municipal, previst pel 2021, és un altre dels projectes que rebrà part dels diners. Finalment, una part de l'ajuda anirà a posar els últims detalls per obrir l'Hospital de Pobres. La quantitat de crèdit de l'ajuda ve determinada pels paràmetres quantitatius de cada població.